Bon dia. Encara durant la nit, matinada, primera de matí, les pluges han sigut molt intenses, localment torrencials en punts del nord de València, també a la província de Castelló, on alguns registres ja sobrepassen els 200 litres per metre quadrat. Avui encara tenim avís roig a bona part de Castelló, on les precipitacions puntualment podien superar els 100 litres per metre quadrat en 12 hores, per tant és perillós perquè plou sobrebanyat i de seguida provoca escorrentia. També aquestes precipitacions podien afectar les comarques del nord de València, com així ha sigut al llarg del matí, i en canvi hi ha les pluges que puguen registrar-se a les zones del litoral, peritoral de València, del centre de València, del nord d'Alacant, ja seran puntualment moderades però de caràcter prou més dèbils que les registrades en les últimes hores. De fet, podem veure en el mapa que hem preparat, segurament ens hem deixat alguna xifra, és molt complicat perquè ja portem més de 24 hores de precipitacions i de precipitacions importants, però destaquem que al nord de Castelló trobem registres que fins i tot han sobrepassat els 200 litres per metre quadrat, com ara zones al voltant de Benicarló, punts de les coves de Vinromà, però és que tot el nord de Castelló trobem registres de precipitació per damunt de 100 litres, perquè tenien 80 litres a la zona de Fredes, a la Tinença de Benifassà, però també ens havien sobrepassat a partir de migdia els 103 litres per metre quadrat, també en punts del sud de Castelló, com ara punts de Vila-real, també proximitats de la ciutat de Castelló, punts de la Serra d'Espadà, zona límit entre Castelló i València, Almenara, Sagunt, a la ciutat de València, depèn de la zona de la ciutat, registres de més de 125 litres per metre quadrat, també en algun punt de l'interior, a la zona de la Pobla de Vallbona han superat els 100 litres per metre quadrat, i d'ahir se n'anem ja al sud, a l'Horta Sud, punts de la Ribera, on els registres han estat entre 150 i 185 litres per metre quadrat de Sueca. A la resta, precipitacions que res tenen a veure, tot i que al voltant d'aquestes xifres que han quedat per damunt de 100 litres, també trobem quantitats molt importants de precipitació i que han donat molts problemes. En les últimes imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com els núvols encara entren carregats a la zona de la meitat nord de la comunitat. Els núvols, tot i estar presents, estan més trencats a les zones del centre i del sud. Al sud es comentaven que fins i tot havien vist ullades de sol, i no descartem que esta vesprada encara entren núvols amb molta activitat des de la mar, especialment a la meitat nord de la comunitat, on encara les pluges podien ser localment intenses, fortes o fins i tot molt fortes. Situació meteorològica de matí, marcada per aquestes precipitacions que han afectat la meitat nord de la comunitat, sobretot el nord de València, punts del Camp de Morvedre, també del Camp de Túria, s'han iniciat fins a la comarca de Serrans, i a la província de Castelló han sigut més inconexes, però també localment han descarregat amb forta intensitat. Esta vesprada les pluges fins i tot podien baixar una miqueta a les comarques més centrals de València, punts del litoral, per tant continuem molt alerta a veure què és el que passa, el que donen de si les precipitacions. Vostès tenen que tindre molta precaució i no agafar el cotxe si no és estrictament necessari. Les temperatures podien pujar lleugerament al sud, on durant tot el dia tindrem ullades de sol. Com es presenten en les pròximes hores? Sembla que a poc va estabilitzant-se l'oratge, encara amb restes d'inestabilitat, amb precipitacions especialment concentrades demà dissabte de matí a les zones del litoral i especialment al sud de la comunitat, on al llarg del matí fins a migdia o primera hora de vesprada les pluges podien ser localment d'intensitat moderada o forta, núvols i precipitacions que aniran avançant cap al nord, on de matí fins i tot podem tindre ullades de sol. Les temperatures sembla que les mínimes pujaran lleugerament, les màximes no patiran massa canvis, i encara durant tota la vesprada i a poqueta nit podem tindre precipitacions concentrades en zones del litoral, ja de caràcter molt dèbil i esporàdiques en zones de l'interior. Què passarà la resta del cap de setmana? Sembla que diumenge encara serà un dia molt variable, amb el cel gris, ennuvolat, especialment en les zones més pròximes a la costa, en punts del litoral. No descartem encara algun ruixat, especialment a les comarques més centrals de València, però són precipitacions que en principi, conforme passen les hores, seran cada volta de caràcter més dèbil. I dilluns encara que tindrem restes d'inestabilitat en punts de la costa de València o del nord d'Alacant, amb algun ruixat de caràcter dèbil, però a poc anirem posant-se el sol, pujaran les temperatures, i si no canvien les previsions, sembla que dimarts serà un dia de molta tranquil·litat, un dia per fer repàs d'aquest episodi de pluges, d'esta gota freda que ens afecta 36 anys després de la gota freda de l'any 82.